És que el toro sempre ha sigut icona, icona de la sexualitat, de la força, de la noblesa. El toro té una mirada, si te'l mires, que és un tio innocent, però que et pot matar. Aquest és l'atractiu de la cosa. I els toros, hòstia, són molt atractius des d'un punt de vista estètic, des d'un punt de vista filosòfic, des d'un punt de vista semàntic. Però jo crec que no és el gest o el color, la textura. El que atrau dels toros és el risc. Si no hi ha risc, no hi ha toros. Agafo el toro i veure com dona sobre una tela, sobre un paper, sobre una fusta, amb diferents colors, amb diferents tècniques, amb diferents pinzells, amb diferents tipus de pintura. A lo millor estic tota la vida pintant toros, però no ho sé, ara. Perquè quan vaig començar amb les línies, pensava, hòstia, que seria algo... se m'acabarà de seguir el tema. I no, i dona molt de sí. Que la tècnica és el menys interessant. El més interessant, hòstia, és l'accident. El més interessant és que, hòstia, que em costaria horrors repetir exactament això. L'origen fonamental és la prohibició. Quan jo veig, diguéssim, que es prohibeixen els toros, dic, ara és el moment. Sense ser reivindicatiu, però aquí està l'exposició. Que és una miqueta torero. Al tema.